Hola, sóc l'Anna Ballester, estem al Terracota Museu, al Museu de la Ceràmica, a la Bisbal d'Empordà, i venim a fer un taller amb argila. M'acompanyeu? Doncs estem a l'aula educativa i us presentaré els materials que utilitzarem per fer l'activitat. Són tot materials que trobem a casa o que podeu aconseguir als comerços de proximitat. Necessitarem uns elements naturals que podem aprofitar que és la tardor i anar-ne a recollir pel bosc, com unes fulles, unes flors. També necessitarem fang, que podeu adquirir a qualsevol botiga de manualitats o en aquí mateix al museu. Un bol amb una mica d'aigua, un corró, o en el cas de no tenir-ne, una ampolla de vidre, unes esponges, un bol o un plat que tingueu a casa i uns papers de diari. Molt bé, doncs agafarem un tall de fang i el convertirem en una boleta. Entre les dues mans anirem picant fins que sigui una boleta. Molt bé. Veieu? Ja tenim la bola i ara volem que la bola es converteixi en una planxa. Com ho farem? Doncs picant entre una mà i l'altra el més fina possible. Anem picant que sigui finet, finet. Piquem. Veieu que va quedant rodoneta la planxa? Doncs és perquè venia d'una bola. Si vingués d'un quadrat, seria quadradeta. Molt bé. I ara la podem estirar una miqueta amb els dits. Doncs bé, quan ja tenim aquesta planxeta, la posem a sobre d'un paper de diari i l'acabem d'estirar una mica. I ara hi col·locarem les nostres fulletes o les herbes, les flors que hem anat a buscar. Amb molt de carinyo farem la composició que més ens agradi. Jo hi col·locaré aquestes dues i aquesta. Molt bé, quan ja les tenim col·locades, hi posem un altre paper de diari a sobre i passem amb el ruleu. Recordeu que si no teniu ruleu, podeu fer servir una ampolla de vidre. Veieu que li donem la primer cap a un costat i després donem la volta i cap a l'altre costat. Molt bé. I ara, xa-xan, les nostres plantetes han quedat integrades a la planxa de fang. I ara agafarem i traurem poquet a poquet les fulletes i veieu, se'ns han quedat marcades al fang. Ara, agafarem el bol. En aquest cas el farem servir del revés. I tornarem a posar el diari. I posarem, veieu la planxeta, tinc aquí els elements vegetals i la poso cap per avall a sobre del bol. I amb l'ajuda de les mans li dono la forma de bol. Puc treure el diari.
Si m'apareix alguna esquerda, la tapo i amb l'ajuda d'aquest bol amb aigua que teníem guardat i l'esponjeta, li dono la forma. Molt bé. Molt bé, ara què li falta al nostre bol? Li falta el peu. Volem que tingui una mica de peu. Agafarem un altre trosset de fang, d'aquest que ens ha quedat, i farem un xurret. Molt bé, ben llarg. N'agafem un tros i el xurret l'enganxarem fent el peu al centre. Molt bé. Perquè ens quedi ben enganxat aquest peu, hem de fer poquet a poquet per dintre. Primer ajuntem el xurro a la base amb el dit per dins. I després fem la mateixa operació per fora. Ara tornem a agafar aquella esponja amb aigua que teníem en un bol, ben escorreguda, no cal que tingui molta aigua, i repassem la unió. Molt bé, i per dintre també. Molt bé, doncs acabem de repassar el peu amb l'espongeta i el ditet, i ara que ja ho tenim, ho deixarem reposar uns minuts, un quart d'hora més o menys, a fora, si toca el sol, que s'endureixi una mica. Veureu que quedarà més dur. Un cop han passat aquests minuts a fora, ja ha quedat dur, veieu que ja no es doblega, doncs ara és el moment que li podem donar la volta. Traiem la peça i traiem el diari. Ja tenim la nostra peça acabada, amb la que hem fet servir un bol per donar-li forma, però també haguéssim pogut utilitzar com a motlle un petit plat. I ens hagués quedat així. Com sabeu, el fang es transforma en ceràmica un cop es cou en forns especials que arriben a més de 1000 graus de temperatura. Nosaltres a casa el que farem, com que no ho podem fer de coure'ls, el que farem serà deixar assecar les peces molt poquet a poquet i quan siguin seques les podrem pintar amb les pintures que tenim a casa. Fins aquí l'activitat al Terracota Museu. Espero que us hagi agradat i us convido a venir a descobrir tots els secrets que amaga la ceràmica. Fins aviat!